La Diputació de Barcelona havia orientat fins ara tot el seu suport a les persones amb discapacitat o pluridiscapacitat a través de programes socials, de programes socials a través doncs, dels fons de prestació socials, a través de programes socials conjuntament amb ajuntaments, però no havia fet mai aquest pas que es fa avui, que és anunciar que la Diputació de Barcelona té una voluntat política de poder intervenir, per tant, i acompanyar a, la política municipal en els ajuntaments que han apostat en el seu dia per donar aquest servei de centres d'educació especial. Ajudar a establir un marc d'actuacions a municipal amb aquesta perspectiva de proximitat que doni resposta a les necessitats educatives especials i als recursos específics que es poden vestir. Això no ho fem sols, afortunadament, ho fem a dintre d'un marc de, del departament que en aquests moments doncs, sabeu que té en exposició pública el projecte de decret a l'atenció educativa a l'alumnat en el marc d'un sistema educatiu inclusiu i ens agafem aquesta darrera frase perquè és on tenim més camp d'actuació, que és el sistema educatiu inclusiu. Per tant, no avancem només amb recursos específics, com, com són l'escola, que evidentment hi tenim molt camp a córrer, sinó que el que volem plantejar és aquest ecosistema, aquestes oportunitats educatives al llarg de tota la vida que els municipis poden oferir a aquells alumnes que tenen necessitats educatives especials. La nostra estratègia en aquest moment és triple. No? Eh, en primer lloc, posant l'agenda de la Diputació de Barcelona als eh, centres d'educació especial des de la perspectiva de l'ensenyament i, per tant, de l'educació, no des de la perspectiva més assistencial, primer. En segon lloc, poder possibilitar que el coneixement que ja tenen els especialistes que treballen en aquests centres generi millor activitat, millor coneixement, generi, per tant, metodologia, generi professió, generi expertesa i en tercer lloc, com deia, aixecar inversió perquè doncs, aquests centres puguin estar absolutament al dia.